Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Hi ha alguna cosa més catalana que el pa amb tomàquet? Avui farem pa amb tomàquet de la forma més clàssica i acadèmica, per llepar-se els dits. Això no és un canal de cuina, ja ho sabeu, però la recepta que farem és extremadament senzilla. Si us agrada aquest tipus de vídeos, m'ho feu saber per aquí baix als comentaris, perquè la gastronomia catalana és extensíssima i deliciosa. També us podeu subscriure. Doncs comencem ja amb el pa amb tomàquet, literalment pan con tomate. En primer lloc, com millor siguin els productes que utilitzem, millor serà el resultat final. Aleshores, el pa, podem utilitzar qualsevol tipus de pa, però jo us recomano el pa de pagès, que és aquest que tinc per aquí, us ensenyo el que tinc. El pa de pagès és el pa tradicional, a més, us dura molt més temps. El podeu trobar a les fleques, el forn de pa, la panaderia en català és la fleca o el forn de pa. El podeu trobar en format d'1 quilo, de mig quilo o de quart de quilo. Aquest és de mig. Podeu demanar sencer o tallat. A mi m'agrada que me'l tallin en aquella màquina que té al forn que només serveix per tallar pa o per torturar algú si ets de la màfia. El que farem és agafar dues llesques. Una llesca és una rebanada. Agafarem dues llesques i les torrarem banda i banda. Torrar és un verb. Sempre va bé repassar els verbs. Torrar és un verb, una acció de la primera conjugació, un verb regular. Torrar, com cantar, com ballar. Jo torro, per exemple, jo torro el pa, tu torres, ell torra, nosaltres torrem, vosaltres torreu, ells torren. Així que anem a torrar. Utilitzarem una paella o una planxa. Millor si teniu una brasa o una barbacoa, però si no teniu per casa una barbacoa, com és el meu cas, utilitzarem els fogons de la cuina. Els fogons, los fogones o l'estufa, com diuen a molts llocs de Llatinoamèrica, són els fogons. L'estufa és, en català, és l'aparell que utilitzem a l'hivern per escalfar la casa. Doncs això ja comença a estar calentet i posarem dues llesques que es vagin torrant. Quan tenim el pa torradet així, entra en acció el secret del pa amb tomàquet. No ho digueu a ningú, però és l'all. El ajo, l'all. Agafeu un all, el talleu per la meitat, peleu i el fregueu per damunt del pa. Per això és important que estigui torrat, perquè l'all s'agafa en el pa i dona aquest gust amb molta personalitat. Si trobeu fort l'all, podeu fer una simple passada o fins i tot podríeu no posar-ne, però no és el mateix. Aprofito per explicar-vos un truc per pronunciar la ella final de paraules com all. Als castellanoparlants els costa marcar la ella final de paraula, però és un so que saben fer perquè la ella està en múltiples paraules del castellà. El problema, doncs, ve quan aquesta ella es troba a final de paraula. Però l'exercici que us proposo és agafeu una paraula que contingui la ella en castellà, com per exemple calle, i mutegeu la E del final, de manera que us queda call. Si us mengeu l'última lletra, call, la llengua va dalt i contra les dents, call. Per exemple, balle, un altre exemple, ball en català, ball. En català hi ha moltes paraules amb ella final, us proposo que practiqueu amb aquestes. Ull, vell, pell, fill, ball, soroll, segell,
imparell, aldarull, endoll, treball, moll, martell, ventall. Perill, orgull, mirall, nivell, conill, ocell, vaixell, serrell, badall, raspall, consell, cistell, cervell, castell. Molt bé, ja tenim el pa amb gust d'all. Ara només falta afegir el tomàquet. Tomàquet, que és una paraula plana amb accent obert a la tomàquet, perquè si no el portés seria una paraula aguda i es pronunciaria tomaquet, que tomaquet és un tomàquet petit. Per tant, no és el mateix. És important l'accentuació. És com si en castellà el tomate li poséssim l'accent a la O i seria tomate. Tomate no significa el mateix que tomate, no? Doncs us recomano el tomàquet de penjar, que és aquest. És un tomàquet madur amb molt de suc i ideal pel pa amb tomàquet. Es diu tomàquet de penjar perquè, com veieu, va penjat, com puc penjar un quadre a una paret, penjar una jaqueta en un armari o puc penjar un tomàquet a la cuina. Doncs partim el tomàquet per la meitat i el fregueu per damunt del pa. Amb generositat. Ben fregadet. Doncs ja tenim el pa amb tomàquet aquí. No, encara no. Falten un parell de detalls. Quin? Oli d'oliva. Aquest és verge extra, com millor sigui l'oli, més sabor tindrà. Un rajolí d'oli i un toc de sal. És important el toc de sal perquè l'ajuda a pujar tots els sabors. Doncs bé, ja tenim el nostre pa amb tomàquet llest per menjar. Es podria menjar així sol, que està boníssim, però normalment s'acompanya d'un embotit. Jo tinc un fuet aquí preparat per menjar-me'l ara mateix, que estic salivant. Vosaltres el podeu acompanyar, si voleu, amb altres embotits. Per exemple, aquests que us deixo aquí. Pernil dolç o pernil cuit, pernil salat, llonganissa, mortadela, formatge, xoriço. Amb qualsevol d'aquests embotits podríeu menjar-lo així amb llesca, damunt, o ficar-lo entre les dues llesques i fer-ne un entrepà, un bocadillo. De qualsevol manera, boníssim. També es pot menjar amb altra cosa que no sigui un embotit. Per exemple, una truita, una tortilla, algo de carn, tipus salxitxes, botifarra, el que vulgueu. Menys amb sopa crec que es pot menjar amb tot. Així que, si us ha agradat el vídeo, ja sabeu, doneu-li un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!